polítics i segurament la població estem ja una mica cansats de polítics que juguen a ser economistes. Per què no ho fan al revés? Els economistes juguen una estona a ser polítics. Per exemple, vostè no s'hi ha posat mai, no s'hi ha pensat mai en posar-se? En absolut. No? Per què? A veure, el cap polític, torno a dir, independentment del seu color, no té independència. No té independència. A mi, per exemple, és a dir, em sorprèn moltíssim, i ho dic en sèrio, ho he dit diverses vegades, com el doctor Mascolell, que sap moltíssim d'economia, ha estat cap ser conseller, és a dir, és que no ho entenc, sincerament no ho entenc. O el mateix senyor de Guindos. El mateix senyor de Guindos que jo els asseguro que sap moltíssima economia, però molta, molta, com ha acceptat ser ministre, és que no ho entenc. Un polític, independentment del seu color, no pot ser independent, perquè té una sèrie de forces que les té a sobre. Llavors no té llibertat per escollir ni per decidir què. Un economista d'estar fora pot dir, pot aconsellar, pot comentar, pot explicar, etc. Clar, però un polític potser té la visió a 4 anys vista. Sí, això per descomptat, és a dir, a l'horitzó d'un polític acaba d'aquí a 4 anys. Clar. Això és un problema també, clar, no anem una mica més enllà. Sí, clar. Ara precisament a Espanya s'està dient que el Partit Popular ja està preparant les eleccions del 2016. O sigui, que part de tota aquesta parafernàlia que està traient, que no és veritat, però bueno, que tot part d'aquesta parafernàlia que està traient de la luz del túnel i tot això, és a dir, ja està preparant les eleccions del 2016, és a dir, que és veritat. Segons vostè, hi ha una data clau i fonamental, finals de novembre, principis de desembre del 2014. Sí. Per què? Què passa? A veure, precisament ahir el Banc Central Europeu va publicar els criteris de les auditories que farà la banca europea l'any 2014. Uns criteris que realment seran molt durs, duríssims. I a la vegada l'Agència Europea de Banca farà una sèrie d'estrès tests a la vegada, o sigui, quan estigui una cosa com això l'altra, a una sèrie de bancs. Llavors, aquests resultats al principi es tenien de ser publicats al juliol del 2014. Ara s'espera fins al novembre, diuen que és per tenir més informació. Aquesta data és absolutament fonamental perquè a partir d'aquí, quan es tingui endreçat el sector financer, llavors es començarà a actuar. És a dir, que fins llavors ens explicaran moltes pel·lícules, perquè hem d'estar tots tranquils fins al novembre del 2014. És a dir, a mi no m'estranyaria realment tornar a sentir que Espanya volvia bien. Realment això inclús es podria sentir. Això va fer mal, Això va fer mal, Bueno, a veure... Perquè anàvem tan bé que aquí estem. Ja. Bueno, de tota manera pensi que aquesta frase és un polític, i després el polític va venir a Espanya más que bien, o sigui que... I després que l'economia espanyola jugava en la Champions League, se'n recorda d'això, no? Bueno, llavors, què és el que passa? Torno a dir, la gent està tranquil·la fins al novembre del 2014. Novembre del 2014, novembre, principis, finals de novembre. Auditoria, dades, ja s'ha dit, ja s'està començant a dir coses. Però no estarem a les fosques fins al novembre, perquè, per exemple, ahir, quan es van presentar els criteris, ja es va deixar anar que faran falta diners públics per la banca. És a dir, això ja es va deixar anar. És a dir, que jo penso que aniran dient coses, perquè hi ha coses que ja se saben, evidentment, i a partir de novembre, llavors sí, llavors es farà una vegada endreçat al sector bancari, es començaran a entrar amb altres temes. Per exemple, jo sempre he defensat, jo sé que als banquers no els agrada sentir això, però sempre he defensat que una quitança és absolutament necessària. Per què? Perquè ningú pot pagar el que té. Llavors, per sortir d'aquí, realment per sortir, hem de fer borrón y cuenta nueva amb una sèrie de deutes. I una d'elles és la bancària, clarament. I és a dir, que tot l'any 2015 i 2016 seran anys d'actuació, anys molt durs, anys d'actuació, anys de prendre mesures, i cada vegada més estabilitzats, però amb un creixement més minso. I animi'ns una mica, fins quan estarem així? Tota la vida. A veure... Tota la vida? Però què és tota la vida? 20 anys, 25, 30 anys? Per alguns tota la vida... A veure, jo torno a dir, és a dir, l'any 2006 no tornarem mai més.
Això està clar. Això està clar. Això està clar, però la gent vol saber quan podrem respirar, agafar una mica d'aire. Què és respirar? Doncs arribar a final de mes tranquil·lament i sense que hi hagi gaire sobresalts. No és suficient. Per exemple, és que en una situació, ja no la del 2006, equivalent a aquella situació, no es pot tornar perquè, per exemple, les pensions, que després sortirà, les pensions de l'any 2025 no s'assemblaran de res a les pensions del 2002. Ni en estructura, ni en forma, ni en càlcul, ni en import, en res. La sanitat de l'any 2030, la sanitat pública parlo, no s'assemblarà de res a la sanitat de l'any 2000. Ni per res. És a dir, anem a un altre horitzó, a un altre entorn, a un altre escenari. És a dir, el que no es pot, amb altres regles. Per això el model, estem en una transició de model. És el mateix que si aquesta conversa l'estiguéssim tenint l'any 1928 o 1929, durant el crash, i algú digués, bueno, però com serà? Quan això s'acabi, tornarem una altra vegada a los felices 20? No, perquè los felices 20 ja va passar, va ser d'una altra forma, no? Llavors, el que sí que arribarem és una situació més estable, això sí, evidentment, més estable, no volàtil, estable. I la gent sabrà on està i què passa i què deixa de passar. Ara, aquelles alegries, no, això no tornarem. Jo no sé qui ha dit tota la vida, però, a veure, d'alguna forma sí, és